El diumenge 22 de setembre s'ha fet la presentació oficial del Futbol Sala Vilafant un cop s'ha desvinculat de la Fundació Esportiva Figueres, un acte que ha portat un bon nombre d'aficionats al pavelló d'esports. Abans del partit hi ha hagut diferents parlaments. El vicepresident de l'entitat, Simon Lee, ha agraït el suport de col·laboradors, patrocinadors i socis en aquesta nova etapa. Els nostres patrocinadors, sense els quals res de tot això seria possible. McDonald's Figueres, Carnisseria Marcel Puigmal i d'altres persones i empreses col·laboradores. Als nostres futurs socis i a tots els que esteu aquí avui per recolzar i confiar en el nostre projecte. També hi ha participat el seu germà, el membre de la Junta Directiva del Barça i soci d'honor del Futbol Sala Vilafant, Didac Lee. Doncs bé, jo vull desitjar al Futbol Sala Vilafant que tingui una gran trajectòria i els aficionats desitjos el seu futur esportiu i social. L'alcaldessa Consol Cantenys també ha desitjat molta sort als esportistes en l'inici d'aquesta nova temporada. Com molt bé ha dit el seu vicepresident, és un projecte que comença avui aquí, però que tindrà una continuïtat segur, és el que tots volem. Els vilafantencs s'han enfrontat a la selecció catalana sub-21 guanyant per 3-2. Aquesta temporada jugaran el grup B de la Lliga Nacional Catalana, amb un total de 16 equips, entre els que hi ha el Porqueres, Sant Feliu de Guíxols, Lloret, Montmeló, Ripoll o la Garriga. El debut serà el dissabte 28 de setembre a Mataró contra l'Enllaurat Mataró A. El primer partit a casa serà el dissabte 5 d'octubre a les 7 de la tarda contra el Conforça Ripoll.